aturada. Per tant, el Barça ha de vigilar. Aquí juga l'equip blaugrana, pilota per Lamine Yamal. Lamine Yamal, que busca la primera passada. Uf, primera pilota que toca Lamine Yamal. Avui està la banqueta Héctor Ford. Atenció a Lamine Yamal, se'n va Lamine. Intenta el dribbling Lamine. Lamine Yamal buscant la passada cap a Joan Anaya. Baixa a rebre Lamine. La finta de Lamine. Lamine la toca enrere. Per l'esquerra, que pot donar l'habilidós Dani Rodríguez. Dani Rodríguez busca la centrada cap a Marc Guiu. Arriba Lamine Yamal. Remata amb el cap Lamine. Joan ve per dins. Joan Anaya. Se'n va per dins Lamine. Lamine al Barça. Pilota per Lamine Yamal. Se l'endú Lamine. Atenció a Lamine. Aquí pot fer molt de mal Lamine. Anem a veure Lamine. Lamine amb l'exterior, la passada a l'espai cap a Dani Rodríguez, li pot tornar la pilota a Lamine, Lamine que remata forçat, atenció, el rebot no pot ser. Toni Caravaca la deixa en curt cap a Lamine, Lamine i Caravaca, se'n va Lamine per dins, molt marcat, ha perdut la pilota Lamine, lluita per recuperar-la, la recupera però segons l'àrbitre li ha fet falta. Allà, pilota cap a Toni Caravaca, la demana ben oberta a la banda Lamine, Lamine prefereix endarrerir la pilota. Pilota per Lamine Yamal, li entren dos jugadors. La rematada de Nyama Makalu, el cul, amb perdó, de Joan Anaya. Aquí se li escapa la pilota a Lamine. Físicament això és molt complicat. Joan Anaya, la passada a l'espai per Lamine, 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 Lamine. Ah! Atenció que s'endú la pilota a Lamine. Atenció a Lamine, remata amb l'exterior. La rematada. Avançar-se, però de moment 0-0. Prova de marxar Lamine. Prefereix tocar-la enrere. Atenció al rebot. Bon córner aquest, eh? Bon córner. Quina qualitat de Dani Rodríguez. Pilota per Lamine. Lamine que prova de fer una centrada vertical. Toni Caravaca remata. Salva el porter! Arnau Casas. Pilota per Lamine. Un pèl fluixeta, però ho fa bé el Barça. Amb Joan Anaya, pilota per Lamine. A veure què inventa Lamine. La centrada de Lamine. L'ha tocat un jugador. Joan Anaya vol filtrar la passada. A veure, la rep per Lamine. No l'ha tocat amb la mà, tot i que protestaven els jugadors. Ara l'equip aragonès. Joan Anaya rep per Lamine. Lamine la torna cap a Joan Anaya. Anaya per dins. Pilota cap a Lamine. Lamine prova de fer jugada individual. Li surten dos rivals. Joan Anaya ve a rebre Lamine. No ho veu clar cap endavant. Toni Caravaca, se l'endú Unai. Unai amb Marc Guiu. Marc Guiu, que pot jugar amb Lamine. Atenció, Lamine dins l'àrea. Lamine retalla. Lamine busca el xut. Hi ha un rebot. Encara Lamine cau. Lamine, penal, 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 penal. Hi ha penal sobre Lamine Yamal. I ha provocat el penal i té l'oportunitat d'inaugurar el marcador. Sota pals, David. El xut de Lamine Yamal. Atura el porter. L'ha aturat David. Un noi, no oblidem, de 15 anys. La passada llarga cap a Lamine. A veure si arriba Lamine Yamal. Arriba forçat Lamine. Evita que la pilota surti. Continua Lamine. Lamine que fa la centrada molt passada cap a Dani Rodríguez. Doi arriba Guiu. Unai amb Biel Vicenç. Biel Vicenç obrint cap a Lamine. Una altra vegada dins l'àrea Lamine. Retalla Lamine. Xuta amb la dreta Lamine. Quina aturada, David. Quina aturada, David. Un altre xut. Mare meva. Increïble que el Barça no hagi marcat cap gol. Quina aturada que ha fet David. Quina aturada, David. Una altra vegada Lamine Yamal. Li agafen de la samarreta i ja falta. Ja falta. Vinga, seria important arribar al descans amb un golet. Joan Anaya, què veu ha fet? Pilota per Lamine, se li queda enrere. Encara Lamine. Lamine per la dreta. Lamine que fa la centrada. La pilota que es passeja. La centrada d'Unai al punt de penal. Li cau la pilota a Lamine. L'engalta malament, però encara hi ha opcions per Joan Anaya. Fa la centrada. Un rebot. I ara sí, gol, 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 gol. Unai, pilota per Joan Anaya. Lamine que prova de marxar amb habilitat. Supera dos rivals. Encara Lamine. Ara ha colpejat malament. Primers classificats. Els dos grans candidats a guanyar la Lliga. Atenció a Lamine. Se'n va Lamine Yamal. Toca la pilota enrere cap a Joan Anaya. Lamine Yamal, que ha fet una primera part molt bona. Arnau Casas, pilota de Toni Caravaca. Lamine Yamal, Lamine que busca la centrada. No pot arribar-hi ningú.
Té la pilota Rau Casas. Tranquilo, tranquilo, crida Òscar López. Juga Lamin, accelera Lamin per la banda dreta. Se'n va Lamin, caiguda de Lamin. S'aixeca Lamin. Que ràpid de moviments. Un dribbling de Lamin. Un altre dribbling de Lamin. Què més pots inventar? Bona acció defensiva de Toni Caravaca. Completíssim el partit de Toni Caravaca. Juga amb Lamin. Lamin que es frena. I tornem a començar. Falta però el Barça. Arnau Casas que la treu. El rebot afavoreix a Lamin. Vinga, la contra del Barça. Se li va la pilota Lamin. El rebot però afavoreix Unai. Per fora fa la centrada. A veure Toni Caravaca. Juga amb Lamin. Lamin que la controla. Se li va Lamin. Lamin que busca el xut. Salva David. Xavi Moreno s'ha guanyat l'oportunitat. Ara l'oportunitat la pot generar el Barça per la banda dreta. La passada de Lamin és un espectacle. Gol, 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 gol. Quina passada amb l'exterior de Lamin. Quina rematada de Toni Caravaca. Ell ve davant el Figueres a les 12. Aquí està Lamin, la finta de Lamin. Oh, Lamin, oh, Lamin. Que gran ets. Atenció a la centrada. I veurem a Nil Calderó per Lamin. Los dos Diegos. Reserva a Lamine Yamal de cara al partit de dimecres.